primer d'agost, els carrers i platges de les Balears posen el cartell de complet. Als hotels les xifres no arriben a la plena ocupació, però els empresaris esperen a les reserves de darrere. Bon vespre, Pep. De mig milió de persones passaran aquest cap de setmana pels aeroports de les Illes, un 6% més que l'any passat. Per aquest mes d'agost, els hotelers esperen ocupacions del 82%, tot i que confien superar aquesta xifra gràcies a les contractacions de darrera hora. L'objectiu és igualar el resultat assolit l'agost de 2013, quan l'ocupació va fregar el 96%. 15 taxis pirata identificats i denunciats en només una nit a Eivissa són les dades que ha donat avui la Comissió de Seguiment sobre l'intrusisme en el sector del transport de l'illa. Segons ha informat el conseller eivissenc, enguany ja s'han immobilitzat un centenar de vehicles que exercien aquesta pràctica il·legal. I les aigües de la platja de Cala Major a Palma han estat testimoni d'una història que han conegut avui. La Policia Nacional ha informat que dos agents de paisà varen salvar una monja de morir ofegada. La dona de 78 anys estava inconscient de l'aigua quan la varen trobar els agents. I avui ens acostem també a l'estiu dels que es queden aquí, a l'estiu de Ca Nostra. Hi ha qui opina que per què sortir de les Illes el mes d'agost si no hi ha millor estiu que el de les Balears? És el que pensen molts dels residents de la colònia de Sant Jordi a Ses Salines, un exemple de colònia d'estiuets dels que podríem anomenar turistes locals. Avui vespre s'ha inaugurat la Fira Art Nit Campos i connectarem per conèixer les propostes d'enguany i també visitarem una exposició molt exclusiva. La Duquessa d'Alba és l'única protagonista d'una exposició que s'ha inaugurat a Eivissa. 36 peces amb tècnica mixta que només s'han exposat abans del Matadero de Madrid i ara a l'Ajuntament de Vila. És la primera vegada que un duc d'Alba viu dona els drets d'imatge per centrar una mostra artística. El temps d'esports, com va, com anar? Amb el Mallorca juga d'aquí un quart d'hora el segon amistós de la pretemporada. És a casa del Millwall, de la segona divisió anglesa. El Middlesbrough, també de la segona divisió anglesa, ha fet oficial avui cap vespre la contractació del fins ara jugador del Mallorca, Emilio Unzué, per a les pròximes tres temporades. Avui han presentat la gran cita de la vela de creuer de la Mediterrània, la 33a edició ja de la Copa del Rei. Ha estat presentada avui migdia, volíem dir. 125 embarcacions de 25 països competiran a partir de dilluns a la badia de Palma. I Paradinski, dos Santos, sis vegades internacional en Brasil, ha arribat avui cap vespre per ser una de les referències del nou projecte del Palma Futsal. Després ho veurem tot. A dormir a casa de...